Amb la primavera ben entrada ja és època de Giro d'Itàlia, la primera gran volta de la temporada després d'haver acabat aquest any una temporada de clàssiques espectacular, amb un Tadej Pogačar impressionant sobre les pedres, al igual que el seu principal rival en aquest terreny, Mathieu van der Poel, un Mats Pedersen, que ha fet la millor temporada de clàssiques que li recordo la seva trajectòria, un Wout van Aert, que dona la sensació que ha ressuscitat, Evenepoel, que ha debutat en el tríptic de les clàssiques de les Ardenes, i ara és el torn, doncs, per començar ja l'època de les grans voltes. Comencem amb el Giro d'Itàlia, que aquest any serà la 108a edició d'aquesta cursa, i els ciclistes on han de recórrer 21 etapes repartides per dos països, que sortiran aquest any des d'Albània, on estaran 3 dies per terres albaneses i després 18 jornades pel país transalpí, per acabar, com sempre, a la Via Circo Massimo de Roma, on un ciclista esperarà aixecar l'ascens a Fine. I aquest any s'espera un Giro molt més obert que el dels últims anys. L'any passat, Tadej Pogačar ho va capitalitzar tot, guanyant 6 etapes, guanyant gairebé amb 10 minuts de diferència a la classificació general, i fa 2 anys va ser un Giro molt fluixet, on es va decidir a la darrera etapa, que era una cronoescalada, on Primo Roglic va guanyar a Jay Thomas. Així que aquest any s'espera un Giro molt més obert, encara que repassem el recorregut. No és tan dur el Giro d'aquesta edició, però sí que hi ha una última setmana on es pot decidir aquesta volta, que encara que no sigui tan dura com la dels últims anys, sí que és un Giro que hi haurà moltes alternatives, jo crec, perquè no hi ha un ciclista que destaqui molt, hi ha dos que estan un passet per sobre de la resta, però compte perquè la resta de ciclistes que hi ha, que són aspirants al podi, poden guanyar la cursa, per què no? Comencem repassant el recorregut, que aquest any els ciclistes hauran de recórrer 3.443 quilòmetres, que són bastants, jo crec que no els faria, i bé, amb aquesta edició sortirà des de la ciutat d'Albània de Durazzo i acabarà, com he comentat, a Roma. La primera etapa serà per terres albaneses, sortirà des de Durres, que és Durazzo en italià, i acabarà a la capital d'Albània, és a dir, a Tirana. Serà una etapa de 160 quilòmetres amb un port que s'haurà de passar de segona categoria, que pot descartar ciclistes que vulguin posar-se la maglia rosa el primer dia, i després amb 2 petites ascensions, al tram final de la prova, l'última es passarà a 12 quilòmetres de meta, on encara es pot seleccionar més el grup. De cara a la segona etapa, és una contrarrellotge per Tirana, de 13,7 quilòmetres, és una contrarrellotge plana per especialistes, i aquí segurament doncs, veurem algun altre ciclista probablement vestir la maglia rosa. De cara a la tercera etapa, sortirà des de la ciutat de Vlore i acabarà en aquesta mateixa localitat. Serà un recorregut també per Albània, i aquí sí que hi ha més duresa, perquè es coronarà a 40 quilòmetres de meta un port de segona categoria, amb 10 quilòmetres al 7,4%, així que també pot ser una etapa on hi hagi ciclistes que perdin temps i vulguin disputar l'esprint, que segurament no podran per l'exigència d'aquest port que hauran de coronar. I ja sí, dilluns hi haurà jornada de descans per començar dimarts a la Bota d'Itàlia, és a dir, a la zona del Tacó. Per tant, això significa que la Puglia, aquest any el Giro anirà de sud cap a nord, serà des de la localitat, se sortirà des de la localitat del Verovelo per acabar a Lecce en una prova que probablement es decideixi a l'esprint. Pel que fa a l'etapa del dimecres, també serà a priori l'esprint, compte, perquè aquesta etapa també serà per la zona de la Puglia, que se sortirà des de Segile Mescapica fins a Matera, que serà un recorregut complicat sobretot els últims quilòmetres, ja que és un sprint però cap amunt, així que els sprinters amb més punys segurament que els tindrem allà lluitant per emportar-se aquesta victòria d'etapa en la 5a etapa del Giro. I pel que fa a la 6a etapa, és l'etapa més llarga d'aquest Giro d'Itàlia, que sortirà des de Potenza per acabar a Nàpols, on els ciclistes hauran de recórrer 227 quilòmetres, que és, com he comentat, l'etapa més llarga d'aquest Giro d'Itàlia. S'arribarà a Nàpols, on a priori la cursa s'ha de decidir a l'esprint. L'any passat a Nàpols la va guanyar Olaf Koy, el ciclista del Bisbe, així que tindrà oportunitat segurament el neerlandès per intentar tornar a aixecar els braços a la ciutat de Diego Armando Maradona. No on va néixer, però ja sabem que Maradona està molt relacionat amb Nàpols. Pel que fa a la 7a etapa, és la primera etapa que podríem dir que és de muntanya, perquè s'acaba amb un port, és a dir, s'acaba amb un final alt, amb un port de primera categoria, serà per la zona dels Abruzzos, i s'acaba en un port de primera categoria, que és de 11,9 quilòmetres al 5,5%, però els 3 últims quilòmetres són amb rampes del 10%. Evidentment que aquí no guanyaràs el Giro, però sí que pots marcar diferències, i aquí hi ha ciclistes que segurament
perdran temps, o potser és una etapa que es decideix a la fuga i és una bona oportunitat per ciclistes que s'hagin vist que estiguin enrere de posicions per tornar-se a reenganxar. Pel que fa a la 8a etapa, l'etapa del dissabte serà una prova a trencacames, és a dir, una clàssica que està molt ben muntada i organitzada. Jo crec que és una etapa que estarà molt divertida, on la fuga segurament s'emportarà la victòria. És una etapa que sortirà des de Vilanova, des de la costa adriàtica, per acabar a Castelraimondo. 197 quilòmetres amb més de 3.600 metres de desnivell i acumulat, que això significa que és una etapa trencacames, com he comentat, i segur que hi haurà ciclistes que en aquesta etapa es poden tornar, com he comentat, als Abruzos, doncs aquí igual, aquí et pots tornar a enganxar la general, i de cara al diumenge, per tancar ja la primera setmana a Itàlia, se sortirà des de Giubio i s'acabarà a Siena, a la Piazza del Campo, i és una etapa de 186 quilòmetres que és una mini Strade Bianche. Tinc moltes ganes de veure aquesta etapa, amb 28,5 quilòmetres d'esterrato. És una etapa on no guanyaràs el Giro d'Itàlia, però sí que la pots perdre per culpa d'una caiguda o perquè has punxat la roda i perds temps, així que per mi l'etapa del diumenge, la 9a etapa, serà molt important. No pots guanyar el Giro, però sí que el pots perdre. I com sempre s'acabarà a la Piazza del Campo de Siena, com passa a l'Strade Bianche, i es pujarà pel carrer de Santa Caterina amb aquelles rampes del 14% on els ciclistes hauran de passar, així que serà una etapa molt maca, que jo crec que hi ha molts candidats per aquesta bonica etapa de cara al diumenge. I la segona setmana començarà amb una contrarrellotge per terres toscanes, es sortirà des de Lucca per acabar a Pisa, 28,6 quilòmetres, una etapa bastant plana, sense cap pujada bastant contundent, i aquí a priori doncs, els ciclistes especialitzats en contrarrellotge marcaran diferències, i també els ciclistes que van bé contra el crono, que lluitaran per la classificació general, poden marcar distàncies. Aquí el problema és que ciclistes com per exemple Mikel Landa doncs, poden perdre temps i l'hauran de recuperar. El dimarts els ciclistes es tornaran a pujar sobre les seves bicicletes per sortir des de Viareggio per acabar a Castelnuovo Nemonti, que és una etapa exigent, que té un perfil doncs, que jo crec que per la fuga és molt bo, ja que aquí jo crec que hi ha ciclistes que es podran aprofitar d'una fuga que generi, perquè jo crec que és una etapa que no serà per marcar diferències a la classificació general. Repeteixo, com he comentat, tota la duresa d'aquest Giro es concentra a l'última setmana, però crec que pot ser una etapa molt maca de veure i segurament pels caçatapes serà un molt bon dia. De cara a la 12a etapa es decidirà a priori a l'esprint, se sortirà des de Mòdena per acabar a Viadana, una etapa que no té gaire misteri, la veritat, etapa plana, que segurament es decidirà a l'esprint, i la 13a etapa sembla una etapa organitzada per la Volta a Espanya, ja que si ens hi fixem, el recorregut és totalment pla, però s'acaba amb un ascens final molt exigent, de rampes que superen el 12%, i aquí jo crec que Primož Roglič té opcions de fer un pancartazo, com se'l coneix a ell, que sempre ataca als últims metres, i jo crec que aquí Primož Roglič, amb aquest final tan exigent, pot aixecar els braços i, per què no, marcar una mica de diferència sobre Juan Ayuso o qualsevol altre ciclista que després comentarem que pot lluitar a la classificació general. De cara a la 14a etapa, serà per la regió del Veneto, se sortirà en concret des de Treviso per acabar a Nova Gorica. Novament, una etapa pels sprinters, no té gaire més misteri, que està igual, i així s'acaba la segona setmana amb una etapa de muntanya, la 15a, que se sortirà des de Fiume, Veneto, que té dos ports importants, el Monte Grappa, on precisament l'any passat Tadej Pogačar va guanyar, que és un port molt important, que són 25 quilòmetres al 5,7%, la llàstima és que el Monte Grappa està a 90 quilòmetres de meta, i el bo és que després hi ha un altre petit port de segona categoria amb rampes que arriben al 9%, però serà molt complicat doncs, que aquí els ciclistes a la classificació general puguin marcar diferències amb una etapa que s'acabarà a Siago. Però compte que pot ser una etapa també bastant divertida de veure i que amb el pas del Monte Grappa segurament que algun ciclista li pot passar factura i perdre temps. I ja entrem a la tercera setmana, on el dimarts la 16a etapa d'aquest Giro és una etapa exigent, amb 203 quilòmetres, sortirà des de Piazzola sul de Brenta i s'acabarà a San Valentino. És una etapa amb 4 ports, un de segona categoria, 3 de primera categoria, on s'acaba l'etapa a San Valentino és un bon port, que són 18 quilòmetres al 6,3%, i aquí els escaladors purs, com per exemple Mikel Landa, és un port que se li pot donar molt bé a ell, ja que no és explosiu, és d'anar pujant, i si tens el dia pots marcar les diferències, així que jo crec que és un bon dia per Mikel Landa, on pot marcar bastantes diferències en una etapa que jo crec que serà clau, que són 203 quilòmetres, hi haurà
hi haurà molt desgast en aquesta etapa, així que jo crec que en aquesta del dimarts, i a més els ciclistes vindran una mica descansats el dilluns, segur que algú de la General ho provarà per intentar escalar posicions o fins i tot per posar-se a la maglia rosa. La 17a etapa també és una etapa d'alta muntanya. Llàstima que els ports es concentren al bastant inici de l'etapa i no cap al final, que això doncs, fa que les diferències no siguin suficients, però per exemple es torna a passar per un port mític del Giro d'Itàlia, que és el Mortirolo, que són 12,6 quilòmetres al 7,6%. La llàstima és que el Mortirolo es coronarà a 50 quilòmetres de meta, però compte, perquè hi ha una petita pujada de 3 quilòmetres a 10 quilòmetres de meta on hi haurà rampes exigents i allà si algun ciclista arriba bastant torrat de no poder més després del seu pas pel Mortirolo, doncs pot perdre temps. Com he comentat, que ha passat amb altres etapes. No veig que aquí puguis guanyar el Giro, però sí perdre'l, i també jo crec que serà una etapa sobretot per la fuga. I de cara a l'etapa del dijous, és una etapa que es decidirà a l'esprint per la zona de Lombardia. Se sortirà des de Morvengo per acabar a Cesano Maderno, una etapa a l'esprint pels sprinters, la penúltima oportunitat per a aquests ciclistes, ja que l'última ja sabem quina serà. I de cara al divendres i al dissabte és on et jugues al Giro d'Itàlia pràcticament, perquè són dues etapes molt dures. A mi el divendres és una etapa que m'agrada, amb molts ports, amb molta duresa, que se sortirà des de Biella per acabar a Champoluc. Hi ha 3 ports de primera categoria. El Col de Jux és un port de primera categoria de 15,1 quilòmetres al 6,9%, que es corona a 15 quilòmetres de meta per després encadenar baixes i puges a un port de segona categoria, l'Antagnot, que són 9,5 quilòmetres al 4,5%, amb rampes que arriben a l'11%. Per tant, una etapa que vindràs amb desgast i segurament aquí algú haurà d'atacar per marcar diferències, perquè aquesta és una de les etapes que et pot jugar al Giro d'Itàlia, al igual que la del dissabte, que per mi és l'etapa reina d'aquest Giro, però a veure si es corre, perquè ara us explicarem el per què. Se sortirà des de Verres i s'acabarà a Sestiere. L'etapa del dissabte és la penúltima etapa, és l'etapa reina d'aquest Giro d'Itàlia. Són 205 quilòmetres amb més de 4.500 metres de desnivell acumulats. Es pujarà al Coll de la Finestre, un port espectacular que està a 2.178 metres d'alçada. És la Cima Coppi d'aquest any. La Cima Coppi significa que és el port més alt que es coronarà al Giro d'Itàlia. El Coll de la Finestre és un port de 18,5 quilòmetres al 9,2%. El problema és que a dia d'avui, a 7 de maig, no se sap si es podrà passar per aquest port, perquè ara mateix tota aquella zona està inundada de neu i serà molt complicat que si la neu no es fon el 31 de maig, doncs probablement l'organització hagi de decidir de canviar l'etapa, perquè no és possible, jo crec, córrer en les condicions que està ara mateix al Coll de la Finestre. Tot i això, queda un mes, que és l'esperança que tothom té, i suposo que la neu s'haurà fos i a priori, en teoria, es podria disputar aquesta etapa sense cap mena d'inconvenient. El problema que hi ha és que, clar, també pot ploure, et pot fotre una nevada, perquè estàs a 2.178 metres d'altitud, ja estàs als Alps de França, però crec que serà una etapa molt maca si es pot dur a terme, i a veure si Mikel Landa aquí, al Coll de la Finestre, li pot tornar a portar tants bons records. I l'etapa, això sí, s'acabarà a més de 2.000 metres d'alçada, s'acabarà completament a Sestiere, on els ciclistes han de pujar un port tercera categoria, que són 16 quilòmetres al 3,8%. Per tant, la diferència es marcarà, com us he comentat, a la Finestre, però pot ser una etapa molt maca de veure. I el diumenge, ja amb tot decidit, la darrera etapa per Roma, per la ciutat de la capital d'Itàlia, on també es decidirà l'esprint i s'acabarà, com he comentat, a la Via Circo Massimo, que està a la zona del Coliseu, i allà on els ciclistes, doncs, el que s'emporti la maglia rosa aixecarà el trofeu de l'Ascens Affine, un trofeu, per cert, molt i molt maco. Pel que fa als principals favorits en portar-se la maglia rosa, doncs, si haguéssim de fer un taller list, hi ha 2 ciclistes que estan per sobre de la resta, que són Primož Roglič i Juan Ayuso. Els 2 ciclistes aquesta temporada han mostrat que arriben a un molt bon nivell de forma, però no són Pogačar i Vingegaard a l'alta muntanya. Hem de ser conscients que Roglič i Ayuso són mortals i un dia doncs, poden no anar i el seu motor que no funcioni i perdin temps. Ja ho hem vist amb Juan Ayuso, ho vam veure aquest any a la Volta a Catalunya, a l'última jornada de Montjuïc, que no anava i no va anar-hi. I Roglič l'any passat, algun dia a la Volta a Espanya, se'l va veure patir. Per tant, no són 2 ciclistes que són fiables, veient sobretot com han rendit aquest any, aquesta temporada, però que són ciclistes
que no són Pogačar o Vingegaard que et clavaran 3 o 4 minuts potser en un port. No, serà un Giro molt igualat, on sí, ells dos són els favorits, però hi ha altres ciclistes que podran estar allà amb ells. També són molt importants els equips que porten. Per exemple, Primo Roglic, que va amb el número 1, l'acompanyaran en aquest Giro d'Itàlia, Jay Hindley, que el va guanyar l'any 2022, Daniel Felipe Martínez, que va fer segon l'edició passada del Giro, sent el millor de la resta després d'un Tadej Pogačar. També estan Jan Tratnik, un molt bon gregari que ha fitxat aquest any al Red Bull Bora, Gianni Moscon, Nico Denz, Giovanni Aleotti i Giulio Pellizzari, que tinc moltes ganes de veure aquest jove ciclista italià que l'any passat ho va fer molt bé el Giro d'Itàlia i aquest any ha demostrat que a la muntanya ha estat molt bé amb Roglic, sobretot a la Volta a Catalunya. I pel que fa a l'UAE, doncs presenta un autèntic equipàs amb Juan Ayuso, Igor Arrieta, Filippo Garoncini, Isaac Del Toro, Rafael Majka, Brandon McNulty, Jay Vine i Adam Yates. És una estructura molt bona la que porta aquí l'equip dels Emirats Àrabs, però considero que aquí a l'UAE té millor equip, sobretot de cara a la muntanya, però encara falten definir quins rols agafar cada ciclista, perquè Adam Yates a priori es presenta com el principal gregari d'Ayuso, però Adam Yates, si està bé, li pot plantar cara a Juan Ayuso, és el que deia abans. Juan Ayuso no és Tadej Pogačar, i això fa doncs, que a l'UAE potser hi hagi aquest dubte en que si Yates ha de ser el principal gregari d'Ayuso o poden ser rivals. A priori suposo que a l'UAE Ayuso és el principal, és la seva base principal perquè va amb el número 201 en vez d'anar amb el 205 o 204 i crec que tenen millor equip l'UAE de cara a l'alta muntanya, però veig que el Red Bull Bora tothom té molt clar el seu rol, ja que ja s'ha vist que Dani Felipe Martínez ja ho va dir, que vindria al Giro a ajudar a Primo Roglic. I veig molt complicat que UAE, doncs, no sé, per exemple, algun dia potser Jay Van està a una fuga, Brandon McNulty està a una fuga i busqui l'etapa, però potser necessita l'ajuda de Juan Ayuso en una etapa. És a dir, no ho acabo de veure del tot clar quin dels dos té millor equip. Com a equip jo crec que Red Bull Bora és millor, però a l'UAE té millors noms, però a l'hora de formar un equip crec que els hi serà doncs, més complicat de treballar en equip. Que això sí, tens a Rafael Majka, que per mi és un segur de vida, Rafael Majka, que sempre respon, és un dels millors gregaris, amb Pogačar en els últims anys al Tour de França ho ha demostrat, però clar, no sé quin rol agafarà Brandon McNulty o Jay Vine, que són els dos ciclistes que em tenen una mica així més que no sé quin serà el seu rol en aquest Giro. El que sí que veig que Isaac Del Toro es sacrificarà pel líder i Adam Yates a priori també, però clar, m'agradaria saber si Juan Ayuso, veient que Adam Yates va més fort, es sacrifica per Adam Yates, cosa que ja es veurà que Juan Ayuso en el Tour de França de l'any passat no es va sacrificar gaire per Tadej Pogačar. I ara anem a repassar l'altra resta de ciclistes que hi ha en aquesta prova, que són candidats a emportar-se a la classificació general. Mikel Landa. Jo crec que Mikel Landa és el tercer favorit en emportar-se aquest Giro d'Itàlia. Jo el veig fent aspirant al podi. És un ciclista que jo crec que la duresa de l'última setmana el beneficia. La llàstima és que hi ha dues contrarrellotges, el bo és que no són d'un quilometratge molt alt, ell és conscient que perdrà temps, però pot fer un bon paper. Mikel Landa, també Tiberi, el ciclista del Bahrain Victorious, que l'acompanya Pello Bilbao, i Damiano Caruso, aquest italià que mai se li acaba la benzina en el Giro d'Itàlia. Porta bon equip el Bahrain amb aquests tres ciclistes. A priori Tiberi és el màxim favorit d'aquest equip per estar en les posicions més capdavanteres, però crec que Tiberi l'any passat no s'hi va fer quart o cinquè, és un bon ciclista que va cap amunt, va bé contra el crono, que això aquí li pot donar avantatge respecte, per exemple, a Mikel Landa o Richard Carapaz, que seran ciclistes que estaran lluitant per posicions a podi, i així que jo crec que Tiberi és un dels grans candidats a emportar-se a pujar algun esglaó del podi. Altres ciclistes a tenir en compte, el mateix Richard Carapaz, que ha guanyat el Giro d'Itàlia. Veig a Carapaz, jo crec que si veu que no tira el seu motor a alta muntanya, es desprendrà totalment de la classificació general, anirà a buscar etapes, a intentar vestir l'atzurra, és a dir, portar el mallot de la muntanya, i pot fer un bon paper Richard Carapaz. Un dels altres que a mi em té molta intriga és Tom Pidcock. No sé què farà el britànic, no sé si anirà a buscar la classificació general, que s'estrena en una gran volta amb el Q36.5. Està fent una bona temporada Pidcock, però jo no sé quin serà el seu paper en aquesta prova. No sé si anirà a buscar un bon lloc a la general, si anirà a buscar etapes, com per exemple la mini Strade que hi ha el dissabte, que acabarà a Siena, on aquest any Pidcock va fer segon a l'Strade Bianca per darrere de Pogačar. Jo crec que pot estar lluitant
per les posicions de davant Pidcock, però no sé fins quin punt. També els francesos David Gaudu del grup Amà i Romain Bardet del Team Picnic, que necessiten punts urgentment, després de veure com estan, se'ls ha posat ja pràcticament a 100 punts per intentar mantenir la categoria. Un Romain Bardet que correrà la seva última gran volta aquí amb el Giro d'Itàlia, on es despedirà, i a veure què poden fer aquests dos ciclistes francesos. Bardet, jo potser sí que me l'espero més anar a buscar etapes, perquè el Team Picnic porta a Max Poole, el ciclista britànic, que jo crec que intentarà buscar un bon lloc a la general, i després l'Ineos porta bon equip, té dos ciclistes, dues bases, jo crec, per la classificació general, que un és Egan Bernal, que a veure en quin nivell es troba. Jo crec que també Bernal serà veure'l a nivell de sensacions com va, si va millor o si va pitjor, i Arensman, el ciclista neerlandès, que jo crec que ho pot fer bé, ve de fer un molt bon Tour dels Alps, on va guanyar una etapa durant un espectacle, i jo crec que Arensman sempre és un ciclista que va de menys a més va bé contra el crono, i segurament és un dels candidats a estar al top 5. I Bernal, veurem, també és una mica incògnita de veure com li van les cames a mesura que vagin passant les jornades, però recordar que Bernal va estar en molt bona forma al principi de temporada. Llàstima que es va trencar la clavícula a la clàssica de Jaén, però estava fent una molt bona temporada, Bernal. També altres ciclistes que hem de tenir en compte per la classificació general. El Visma porta, per exemple, el germà bessó de Yates, és a dir, a Simon Yates. No sé quin serà el paper de Simon Yates, la veritat. És una incògnita també Simon Yates. No sé si anirà a buscar etapes, si anirà a fer un bon lloc a la general, però si no, el Visma té bons ciclistes com Crashwick o Wilco Kelderman, que també poden estar lluitant per la classificació general o les fugues. També un dels altres ciclistes que m'agradaria mencionar són els dos ciclistes del Jayco Lula, que són Harper i Pipo Zana, l'italià. No sé, segurament que algun dels dos anirà a buscar un bon lloc a la general i l'altre a buscar etapes, al igual que Giulio Ciccone, que mai ha fet un top 10 a la Corsa Rosa, però crec que Ciccone aquest any, no sé, tinc la sensació que intentaran buscar un bon lloc a la general, sobretot a través de fugues. És un ciclista que potser un dia està al 30 de la general, però guanya una etapa i es posa ja en el top 10, així que segurament és un dels ciclistes que també haurem de tenir en compte. I ja per acabar, el guanyador del Tour dels Alps, Michael Storer, el ciclista australià, jo crec que arriba en una molt bona condició, anirà a buscar segurament un top 10, perquè és un ciclista que sempre acostuma a anar a buscar una bona posició a la classificació general, però veient el seu bon nivell al Tour dels Alps, segurament que estarà lluitant pel top 10. També hi ha altres ciclistes molt importants que es presenten en aquest Giro d'Itàlia, que no lluitaran per la classificació general, però sí per la Ciclamino, que són Wout van Aert i Mats Pedersen, dos ciclistes fora de sèrie, que jo crec que donaran un espectacle espectacular en aquest Giro d'Itàlia, on sí, el seu objectiu segurament és guanyar etapes a l'esprint, però també a mitja muntanya ja sabem que Van Aert i Pedersen són ciclistes que van molt bé, i per què no la contrarrellotge Van Aert, encara que ho veig més complicat, ja que aquí aposto més per un Joshua Tarling, el ciclista de l'Ineos, que segurament és el màxim favorit en portar-se la segona etapa i la desena etapa, que són les dues contrarrellotges. Però Van Aert i Pedersen crec que venen amb ganes els dos d'intentar fer una bona Giro d'Itàlia i d'intentar-se posar la Ciclamino. Van Aert jo crec que ve moltes ganes després de veure com l'any passat havia de córrer aquesta cursa però no va poder per culpa de la lesió. I Pedersen doncs, ve d'un nivell de les clàssiques espectacular i segur que el danès estarà lluitant per la Ciclamino i guanyar jo crec mínim un parell o 3 d'etapes. També Paul Magnier, el ciclista del Soudal, tinc ganes de veure'l, aquest jove francès, que segurament també el tindrem lluitant per sprints, Olaf Koy, el ciclista del Visma Lease Bike, Caden Groves, Andrea Bermark, aquests són ciclistes doncs, que poden estar lluitant pels sprints. I altres ciclistes també tenint en compte, doncs, per exemple, Matthias Basek, el ciclista del Lidl Trek, George Stenhauser, un gran ciclista que l'any passat va guanyar una etapa al Giro d'Itàlia, l'any de l'Education First, i jo crec que aquest any també buscarà l'atzurra o guanyar alguna etapa. I ara passem a parlar del Movistar, que no presenta un mal equip, la veritat. Van amb Nairo Quintana, Einer Rubio, John Barrenetxea, Orlís Aular, Albert Torres, Lorenzo Milesi, Davide Formolo i Jefferson Cepeda. És un equip que està bé. Jo crec que Einer Rubio anirà a buscar un bon lloc a la general, però Cepeda, Formolo i Quintana han d'anar a buscar etapes. De fet, Quintana l'any passat quasi guanya l'etapa reina d'aquest Giro, però va aparèixer un tal Tadej Pogačar i li va robar la victòria a Livigno, que va ser una etapa espectacular de més de 6 hores, una de les típiques etapes del Giro d'Itàlia. Així que jo crec que entre aquests tres hauran de buscar les etapes. Orlís Aular
tindrà la funció dels sprints. No està Gaviria, que em sorprèn que no estigui aquí Gaviria, el colombià del Movistar, i tinc moltes ganes també de veure què fa Joan Barrenetxea, el ciclista biscaí que ve de fer tercer a la clàssica de Frankfurt, i segurament serà un ciclista que el pots posar en fugues, que et pot lluitar en un grup reduït, et pot guanyar una cursa, així que jo crec que Barrenetxea també l'haurem de tenir molt en compte. I pel que fa als italians que corren a casa, doncs el que he comentat, Tiberi, Pippo Zana, Lorenzo Fortunato de l'Astana, que l'Astana porta molts italians, a Ulissi i també a Scaroni, que arriba amb una molt bona alineació, l'Astana, i amb ganes, suposo, de portar-se més una etapa, que jo crec que l'equip del Kazakhstan guanyarà segurament un parell o tres d'etapes, perquè veient el seu 2025, que són el tercer millor equip d'aquest any, segurament que estaran allà lluitant per etapes. També el Polti Malta Cometa porta bon equip, estarà Pignazzoli i els germans Vall, que sempre tenen protagonisme a la cursa, Mattia Cattaneo, que serà el millor aliat per Mikel Landa del seu equip, el seu del Quick Step, Marco Frigo, de l'Israel, i Pellizzari, que estarà en Primo Roglic. La llàstima és que les dues grans estrelles italianes no estaran en aquest Giro, que són Pippo Ganna i Jonathan Wieland. Segurament que els dos han apostat per estar al Tour de França. I bé, jo crec que serà un Giro d'Itàlia, com he comentat, molt obert, on sí que estan Roglic i Ayuso un passet per davant de la resta, però la nòmina de ciclistes és molt bona, i segurament que veurem un Giro molt obert. Com he comentat, la duresa, l'alta muntanya, ens la trobarem a la tercera setmana, però la primera i la segona setmana tenim etapes bastant entretingudes que segurament ens regalarà un molt bon Giro, on jo crec que la cosa estarà entre Ayuso i Roglic, però a mi no em sorprendria que un altre ciclista acabés per davant mínim d'un dels dos o guanyant el Giro d'Itàlia. Així que res, divendres ja comença la primera gran volta de la temporada i com sempre ho podreu seguir per Esport a Fons pels canals de TikTok i Instagram.